I Matrix amb un nou vídeo. I bueno, nois, com veieu, estic a la meva compte gran. Allí estic a l'Arena 5 i doncs, bueno, he pensat que us ensenyo una vegada o dos i si voleu que jugui amb aquesta compte m'ho dieu. Ja estic amb un altre clan també, la meva altra compte també està aquí, a veure on està, aquí Matrix juga. Però bueno, és un clan molt bo, que hi ha tots els meus amics i tot, Arnau Gangsta també aquí, aneu a visitar el seu canal, que fa vídeos molt bons, encara que no parli, però bueno. Bueno, aquí no s'ha fet gaire cosa, mira, aquí totes les meves cartes, no són gaire bones, però bueno, este deck que tinc ara aquí és normal, és un de tota la vida i crec que farem un atac i bueno, anem a mirar com va. Vale, ja veu que quasi pujo d'arena i doncs que, bueno, a veure si arribem avui, però primer aquí fiquem uns quants duendes. Com veieu està amb alemà, però no passa res, com ja sabeu que sóc alemà i no m'ha donat temps canviar l'idioma. I este paio que fa amb un gegant nivell 4? Bueno, està... hòstia. Fa aquí un combo bastant normal. Però nosaltres tenim una cosa que es diu duende. Ui! Que ens fa aquí un bon combo de la història de Clash Royale. Vale, perfecte, doncs ja ha tret la nostra torre, perfecte. Ja va molt malament. Ai, mare... Però ja guanyarem, ja guanyarem. No passa res, home. Ja me pensava que... han començat malament, però bueno. Toma, bum, bola de foc. Nosaltres tenim 58 de vida, però bueno. Mira, un altre gegant i un altre global, que sí. Aquest coneixo, és que et coneixo, xaval. China stop ahí, puto xinès. Els xinesos sempre són uns putos cracs aquí. No sé per què. Mira, un altre global. Per què ho sabia? I ara unes fletxetes, però no, no soc tonto. Ara fico uns bàrbars. Hòstia, està topent, I ara aquí els esbirros, perquè no ens toqui. I no ens ha fet gaire mal. Vale, fico aquí. Pim pam pum, pam pim pam. Vale. Anem a mirar ara que ve el doble elixir. Anem a atacar una mica. El gel preparat aquí. Ui. Vale. Hem congelat la torre, però bueno. Fem així, vale. Joder. Vale, fem així. No passa res, ens ha tancat la torre. Ai, mare, això va molt malament, nois. Vale. Este chaval juga bé, juga bé. Fa un combo bo i hem perdut, perfecte. Vale. A no siguin, que no sé... No ho farem. No, ni de conya, xaval. Ah, llàstima. Bueno, hem perdut, però no passa res. Com ja sabeu, aquí són una mica millors. Però ara us ensenyo una repetició on he guanyat. I doncs que l'altre no m'ha fet gaire mal a l'altre, a les meves torres. I jo he flipat una mica perquè jo m'he quedat com el puto amo. Aquí va, fico doble de temps. Doncs anem a mirar, fico els duendes, fica la bruixa. Jo ara he pensat, fico un mago per defensar. I este paio, mira, aquí he ficat els... duendes? Ah no, duendes no. Els esbirros. I per atacar una mica, com no tenia les fletxes, em vaig atacar amb els esbirros i els montapuercos. Vaig ficar una foda de duendes i m'he ficat aquí per defensar. Això ha anat bastant bé, però
Ara he vingut amb el montapuercos, he ficat els bàrbaros, ho sento, que a vegades no puc parlar. Vale. He tocat la bruixa i el les dos torres, això era un fallo petit, però bueno. Aquí els duendes, per atacar una mica, i he ficat el mini P.E.K.K.A, vale, els duendes. Ja he ficat el veneno, però aquests vídeos han fet una mica de mal. El montapuercos aquí, vale, per defensar... Vale. Sempre tenia les cartes bones per defensar bé, i per això ha anat molt bé esta partida. I com veieu que quasi no m'han fet mal les meves torres, i doncs que ja està decidit això, qui ha guanyat. I doncs que, bueno, això ha sigut una partida normal i corrent de tota la vida. I doncs ara anem aquí a veure si algú fa partida. No, sol estic jo. Va, donem un montapuercos perquè són bones persones, perquè són bones persones. I doncs, bueno, nois, si us agrada més que jugui amb aquesta conta, m'ho dieu als comentaris. I doncs que, bueno, això ha sigut el vídeo per avui i espero que us hagi agradat i, bueno, nois, fins una altra. Adeu.